Bueno, jo primer de tot... Agafa. Sí. Primer de tot, enhorabona perquè el primer factor de protecció és participar. El primer factor de protecció contra el consum i la dependència és participar. I que l'escola, els pares, però especialment vosaltres, participeu en una reflexió d'aquest tipus és sumament important. Per altra part, m'agradaria fer comentaris, no me'n recordaré de tot, si mateix les enquestes les me van enviar i jo les tenc aquí, no? Però m'han vengut, mentre estàveu parlant, un parell de coses a dir. Record que quan vaig venir aquí a Artà, fa 30 i pico d'anys, jo fumava i fumava molt. I me vaig aturar de fumar aquí. Recordareu perfectament un dia que vaig decidir no fumar. I em va costar, diré així, un 9,5. Va costar moltíssim, però vaig aturar i no he tornat a fumar mai de llavors ençà. Perquè sé que una persona que es depenenta a alguna cosa, si juga, segueix sent dependent en tot el que això suposa. Ha de superar una direcció ferma, forta, dura. Clar, quan diu, per exemple, si coneixíeu o no persones dependents i heu fet distints comentaris, vosaltres, els vostres companys, jo estic convençut, he pensat també una cosa, i és, mira, aquests dies, dilluns vàrem ingressar una persona que jo estimava molt, que estim moltíssim, i pareix, per lo que he dit després, que el van donar per un cas perdut. Jo vaig estar tot el dia amb ell, al final del vespre va morir. I era la persona que jo més estimava. I tot d'una me va venir al cap. Si tota la gent, els 550 que hi ha en el projecte, en aquest moment, els 2.000 i pico que l'any passat varen venir, nosaltres haguéssim pensat que eren irrecuperables, vos imagineu? Sempre podem fer qualque cosa per la persona que està enganxada. Com sempre, encara que sigui un ajudar a respirar a una persona que està malalta. Dic que l'he sofrit, ahir vàrem fer el funeral d'aquesta persona i dilluns vaig estar tot el dia amb ella. O sigui, estic convençut que irrecuperable hi pot haver casos molt difícils i altres molt més difícils. Però irrecuperable pens que no. Crec que no. Vull seguir creient, després de 20 i pico d'anys, que no. I no només ho crec, sinó que ho veig i ho toc cada dia. Però també vull contar una altra experiència mentre estàu parlant de l'alcohol i com que a baix, no sé on és el dimoni, on és el dimoni? Era per aquí, era baix, no? Sí. Bueno, vale. M'has dit som el dimoni i tal, i era a la colònia, som aquí i tal. Jo me'n record que el primer any que vaig estar aquí, els al·lots que devien fer quart d'ESO, que en aquell moment era 8è, i me'n record perfectament les persones i els noms, no les diré, però sí, me contaven que per Sant Antoni, en els foguerons, en aquell moment eren els foguerons, ara no sé si abans o no, però en els foguerons tothom bevia i tothom s'emborratxava, me deien ells, els al·lots, no? I jo dic, jo no m'he emborratxat mai, jo no em vull emborratxar, però, hombre, quedaràs malament si vas d'un fogueró a l'altre, has de tastar i has d'agafar la botella i tal. I dic, no, jo no, ten clar, jo no m'he emborratxat
emborratxat i no tenc per què emborratxar-me. Jo puc ser molt feliç i puc viure i disfrutar de viure sense d'estar manejat. I me varen donar una solució. En els lots de sabós sagrat, més o manco, en aquell moment devien tenir 14 anys, des de 8 anys. Me varen dir, mira, agafa la botella, posa allò, fer com qui això se mogui i no quedaràs malament, no? I digues molt d'anys i no, bueno, o sigui, allò que deien nosaltres som una pandilla que venim a refrescar, no? I per no quedar malament, només vaig veure en el darrer puesto i vaig fer com qui veure cada vegada. Avui no faria això. Avui aniria donant molt d'anys i no veuria. Perquè en això el tenc que fer moltes vegades dins la vida. Com a natural, jo la meva vida és un poc, si vols, entre cometes, estranya. La meva vida bàsicament és el projecte, però a vegades tenc que tenir relacions i anar a llocs per fer possible el projecte, que a vegades són no estranys, però el primer de tot que te donen és veure, no? I jo tenc clar que no. Jo sol beure sempre un tassó d'aigua i si en l'estiu un cubitos i un trosset de llimona per allà de dins. És distint que si un moment donat eres dinar bec un tassó de vi o no. No són talibans amb això. Però té molt clar també això altre, que abans de la festa, una hora, 2 hores, el temps que sigui d'aquest xerrim-xerram que se fa, mai. I no estic empallit. I per tant, ara, si vengués per Sant Antoni, no faria això de la botella, no? Per què? Perquè crec que d'altre ho dic qualque vegada, ho dic aquí i aquí, que a vegades per pressió de grup, que és un dels factors de risc, per pressió de grup, per ser com els altres, per no ser distint, per fas el que els altres fan i dius el que els altres diuen. És bastant ridícul això. No, és la realitat, part de la realitat. Però, de fet, a vegades pareix que hem de fer el que tothom fa. I què és el que tothom fa? Perquè no tothom s'engata. No tothom pren hachís o marihuana. Clar, diuen, tots els al·lots en prenen. No. És vera que bastants pot ser que sí. La darrera enquesta del Pla Nacional de Drogues diu que el 33% el darrer mes han pres, qualque tipus de, han pres porros, no? El 33% ha augmentat. Però del 33 en el 100, me pareix que hi ha un tant per cent més elevat, no? Hi ha 66%. Per tant, quan dic tothom, hem de saber què vol dir tothom. Tothom li agrada fer un bol? Bueno, pot ser que sí i pot ser que no. Tothom, bueno, jo puc decidir el que jo vull. A pesar que visqui dins una societat que aparentment a vegades sigui escarosa i absurda. Però, de qualque manera, jo tinc un espai de decisió i decideix el que crec que tinc que decidir. Cerc, m'inform, qüestion, deman, discuteix, el que vulguis. Però és important tenir aquest espai de decisió. I tots nosaltres, sempre un petit espai, o gros, el tenim. Per tant, quan a vegades deim aquestes expressions, tothom ho fa, tothom, jo què sé, tothom roba. Bueno, tothom s'engata. Bueno, no. I m'hauré dit un dato concret de... Clar, si jo mirem des del projecte, clar, la realitat del projecte vol dir que
Per exemple, l'any passat va venir 2.001 persona a demanar ajuda, a més dels seus familiars i això. I tenim constantment unes 550 persones fent qualque tipus de programa. Prop de 30 programes distints i diversos al llarg de tots aquest temps. No tothom fa el mateix, ni diu el mateix, ni respon igual. Per tant, crec que estic plenament convençut, i per això, per exemple, espero que el col·legi proposi fer-ho d'aquesta manera, no unes conferències o unes xaldes, sinó aquest procés participatiu, aquesta reflexió sobre 4 temes triats per vosaltres, és molt important. És molt important perquè créixer no se fa de la nit en el dia. Probablement el més vell d'aquí són jo. Vosaltres, la majoria, eren uns infants quan jo era per aquí, no? Però ja heu crescut, no? Sempre tenim la possibilitat i l'opció de poder seguir creixent i aprenent. Perquè aprendre no és saber coses. Heu parlat d'informació, vosaltres. I és important la informació, i heu parlat, dic vosaltres i els que han sortit aquí, no? Si internet, si és positiva, si és negativa, etc. La informació, és important tenir informació. Però la informació, sense una altra cosa, que considerava quan estava aquí i segueix considerant fonamental, és la formació. Si jo només sé coses, però són juguete de l'altre, dels altres, som un no-ningú. Som una tontat. Marioneta, com se diu? Titella, exacte, això, no? Anava a dir, titella, no? I bueno, si vol ser titella, que ho sigui. I és que no, que lluiti, pues no serà. I jo, en totes les limitacions que tenim tots, perquè a veure quan diu la informació que ve de televisió, d'internet, de pàgines web, etc., a vegades, segons que tries, t'indica cap a un lloc o cap a l'altre, no? Tots sabem que quan van a llegir un diari, una notícia, quin enfoc li donaran. Ho sabem. I per tant, a partir d'aquí, cadascú decideix si vol llegir o no. I etc. no? O si vol veure una televisió o l'altra, o diu, jo vull dedicar el meu temps a altres coses, no? Per tant, o sigui, si és important la informació, i és important estar informats, l'escola és un lloc d'informació, però no només l'escola. Moltes vegades fora de l'escola és tan important o més que el que les podeu dir. Per tant, si la informació és important i no és la clau va per un camí i va per el camí de formació. I per això jo diria un grapat de coses. Per mi, educar, fonamentalment, educam no per lo que deim, sinó per lo que vivim, per lo que creiem i per lo que feim. Quan hi ha incoherència, quan vosaltres dèieu, perquè vol dir dos de vosaltres, que no acabàveu de creure els pares, no vol dir dos, qui eres, diu? Sí. Bueno, posar aquest interrogant, aquest dubte, l'han posat per qualque cosa. I per tant és un qüestionament de nosaltres. Nosaltres podem aprendre d'ells i ells poden aprendre de nosaltres, però especialment en qüestió de coherència en tot el que això suposa. I per tant està molt unit educant quan mos autoeducam, tinguem l'edat que tinguem. I per tant aquest repte d'autoeducació constant
I quan dic autoeducació, no només educació dic mi mateix, sinó colze amb nosaltres que són el company d'escola, que són el company de feina, la família i els fills, en tot el que això suposa. Aprendre a créixer és una opció, és una possibilitat que tenim sempre. I això és una sort. I la podem tenir tots. La tenim tots, si volem. Per tant, quan dic això, me refereixo senzillament a això. O sigui, no se tracta ara de... Havia preparat, perquè m'havien enviat els vostres gràfics, m'havien enviat. Havia preparat qualque comentari de qualcun d'ells, però escoltant després el vídeo i escoltant el que vosaltres heu dit, m'estic més dir coses d'aquest tipus, no? Mireu, he dit un moment donat que la coherència és fonamental per transmetre el que vulguem. I si som coherents, normalment transmetrem valors. Si el meu fill o el meu alumne veu que jo m'equivoc, probablement no passarà res. Tots vos equivoquem, moltes vegades, i cap de nosaltres ho sap tot. Molts tenim llagunes molt grosses a dins els nostres coneixements. Jo ara sol dir que normalment un ordenador amb un bon disc, etc., sap molt més que tots nosaltres junts. Per tant, l'assumpte no se tracta tant de transmetre coneixements que sí que hem de fer. Família, societat, escola. Però especialment transmetre valors. I els valors no els transmetem dient, sinó vivint, treballant i autoeducant-nos en tot el que això suposa. Claro, d'aquesta manera sí que estic incidint en un factor de protecció que és fonamental, que és l'educació, que és la família, en tot el que això suposa. N'hi ha d'altres de factors de protecció. Vosaltres heu dit un moment donat que sabeu més lo negatiu i deien això és dolent per això i per això. Jo fins ara crec que no he dit consumir tal cosa o tal altre és dolent. Jo ho sé que és dolent. Hi havia conseqüències duríssimes. Hi havia persones totalment destrossades i famílies destrossades, quasi cada dia. Però sé que és molt millor treballar i lluitar per lo positiu, perquè lo positiu tots ho poden fer, també. I per tant, si és vera que hem de tenir en compte una cosa, i l'hem de tenir en compte clara, no hem de tenir els ulls tancats, no hem de ser bajoques. Penseu, per això ho dic per tothom, penseu que nosaltres hem tingut persones de 12 fins a 69 anys que han vengut a donar ajuda, no només els adolescents, en tot el que això suposa. Però sí que vull dir que al cap i a la fi és una possibilitat que tots tenim d'estar bé i d'estar malament. I cadascú ha de decidir els medis per poder estar bé o per poder estar malament. Tu has dit, Caterina, no? La darrera de totes, has dit que tenim dret, no sé com ho vas dir, però tenim dret a experimentar. Has dit una cosa així, des del banco. No és vera? Sí. Jo crec que tots nosaltres tenim dret també a equivocar-nos. No passa res. Jo me'n recordo que fa anys, en el projecte, hi havia una persona que era superperfeccionista. I ho passa molt fotut, una persona superperfeccionista. Si ho sou qualcú de vosaltres, ho passeu fotut vosaltres, però els que estan amb vosaltres, mamma mia, no? I me'n recordo que vaig fer posar un cartell gros dient, tenim dret a equivocar-nos. No passa res si vol equivocar-nos. Si un moment donat, per exemple, ho dic en els pares o en els mestres, vol equivocar a l'hora
de dir qualque cosa o de fer qualque cosa amb els vostres fills o alumnes, no passa res. Si no se fa amb mala llet, si se fa amb bon cor. A vegades si se fa com a vendetta, això és distint, vendetta hi ha mala llet, i la mala llet, en fi, ja està bé. Sí, però al cap vull dir això. En l'ou humà, mai 2 i 2 són 4. En les relacions humanes, 2 i 2 moltes vegades són 3 i mig, o 7. Vull dir amb això que, si vos equivocant qualque vegada i l'actitud és clara, l'actitud és de fer bé, de cercar els altres, d'ajudar, de ser ajudat, no vos preocupeu massa. N'hem d'aprendre, hem d'anar vius, la pròxima el mateix no volen d'equivocar, perquè hi ha d'haver canvi, però no és cap problema. El problema, quan hi ha incoherència personal, quan dic una cosa i visc l'altra, podríem dir molts exemples. Quan jo dic no beguin, no t'engatis, i jo de tant en quant m'engat davant d'un problema, què fotem? I això és senzill. Per què? Perquè estic convençut que davant qualsevol problema, a vegades, quan una persona dic engatar, hi ha altres tipus de drogues. Sempre nosaltres solem dir que drogar-se és escapar, voler escapar de la realitat. Per ventura un començarà per motiu que sigui. Jo no entraré en això ara. Però el que és cert és que quan una persona és addicta i és dependent, és una persona que fuig de la realitat. I no només fuig de la realitat, sinó que engana i s'autoengana en tot el que això suposa. Per tant, aprendre a veure la realitat. I la realitat pot ser física, pot ser psicològica, pot ser espiritual, pot ser familiar, de relació. No m'ho heu topat a vegades? Jo estic convençut que la gran majoria de nosaltres qualque vegada han desitjat haver estat fills d'una altra família. No heu estat mai empeguit dels vostres pares o mares, qualque vegada. Jo me'n record quan era petit, i és un pecat meu, me'n record que qualque vegada, claro, estava en un col·legi, nosaltres teníem més duros que mon pare i ma mare, i tot, o sigui, no tenia que no sé allà. Quan m'he donat compte que això és ridícul. Assumir la pròpia realitat, que si ets gran o si ets petit, si tens unes qualitats o les altres, qualitats físiques, psicològiques, intel·lectuals també, però a nivell de família o a nivell de poble, que és distint que el xauvinisme. Estimar la pròpia realitat, estimar ser del poble allà on som, de la família que som, no és ser xauvinista ni molt manco, sinó estimar la pròpia realitat és molt guapo i és necessari. I per això és fonamental reconèixer la pròpia realitat, treballar-la, lluitar-la, contrastar-la, confrontar-la, etc. No? Perquè aquesta realitat, si pot ser millor que ho sigui. I per això jo vull lluitar. I per això hi som a dins la vida. Però només me puc relacionar amb altres a partir del que som. A mi a vegades m'han demanat, jo normalment en la meva vida he dit un moment donat que és el projecte. Però a vegades al vespre vaig a sopars. I a sopars, entre cometes, un poc raros. Amb gent de molt de duros. Són aquests sopars que te conviden sempre a no sé què, no? I dic, no, això, un pot d'aigua, un pot de... No, aigua. Aigua. I a vegades, topant-te amb gent d'aquesta, me diuen, no t'influeix això, relacionar-te amb gent d'aquest tipus. Dic, en aquest moment no, perquè m'he treballat. Jo som molt conscient
de la meva realitat. Jo no som rotllos. Som conscients de la meva realitat. No m'importa que un altre sigui milionari o un altre no sé què. Jo m'agrada i m'estim molt així com som, a tot el que això suposa. I per tant, no perd el cap. Jo m'he topat amb gent a vegades que perd el cap, que degut a les circumstàncies X se relacionen, i no vull citar res, però ara, imagina-vos, a vegades hi ha polítics que degut al seu càrrec se relacionen, ells s'obren aquí i pareixen que són superamics. Pensals. Quan deixen el càrrec ni les coneixen. Hem de tocar de peus a terra. Som qui som, en tot el que això suposa. I valorem això. Tinguem l'edat que tinguem, tinguem la qualitat que tinguem, però treballem això, potenciem això. I, sen dubte, això és fonamental per poder decidir el que vull ser i com vull ser. Jo a vegades he dit, i m'han criticat això, perdoneu que m'ho digui això, però ben que l'entenc un poc. Bueno, ara m'he aixecat i no me'n recordo. És igual. Sé que és una altra banda. No, però, o sigui, crec que avui la línia està molt clara, no? És important reconèixer la nostra realitat, estimar-la i valorar-la. Qualsevol edat que tinguem, en tot el que això suposa. I quan perdem el cap i crec que degut a un tipus de relació que jo puc tenir amb un altre, jo ja som distint, no votem. No dic una altra paraula. La cagar. Enteneu? I per tant, una persona, sí, ara, a veure, no, una persona, jo a vegades he dit que una persona intel·ligent no se droga, i si se droga se'n sortirà ràpid. I me diu, Tomeu, no diguis això, perquè hi ha persones que tenen molt bones notes en un moment donat, o aparentament molt intel·ligent, i en canvi se droga. Bueno, jo no parlaré d'intel·ligència, no sé quina intel·ligència li dèiem a l'escola, però si fes tants o tant, bueno, a mi que més, si em fa 130 o 150, no? O sigui, hi ha un tipus d'intel·ligència que és intel·ligència emotiva i intel·ligència de vida, que no és tenir una bona nota o una mala nota a l'escola, que sí que és important, però és més important treballar, perquè aquesta autoeducació que jo rep de mi mateix i que me faig i m'exigeix i tenc compares que me conviden en sèrio en això. Jo recordo ara que quan era el lot cada any a començament de curs feia un contracte amb mon pare, un contracte escrit. En tal puesto, jo era de Vilafranca, tantos de tantos, fue en castellà, mon pare feia contracte, era picapedrer, i ens van quedar molt là, el seu fill, tot el rotllo així com aparentament tocava, no? I per cada suspenso jo li havia donat a final d'any, tant de doblets. Per tant, per cada provat li havia de donar X, en aquell moment eren 500 persones, o sigui, m'obligada, no? O sigui, 1.000 suspensos, 500 aprovat, no tal de res, excel·lent, bueno, sobresaliente que deien, me donava 500 pessetes i si era matrícula, 1.000. I ho feia. I m'autoexigia, no per tot és. Però al cap i al fi,
Jo a vegades m'he topat, recordo ara casos molt concrets, m'he topat amb pares que, clar, de cop i volta, el seu infant trobaven que havien desaparegut totes les hores. Havia suspès, bueno, totes les assignatures. I venen els pares i passa algo. I dic, hombre, jo crec que sí, no? Que passa algo. Crec que sí que passa algo. I crida i no, bueno. I jo les dic, per exemple, quin del peu li doneu cada setmana. Me'n record que una de les darreres vegades els pares me diuen el que demanen. Ja està bé, no? Poden tenir tots els dobles que vulguin, poden tenir totes les carreres que vulguin, però d'aquí algo falla. Algo falla. Les coses no és que se comprin i se venguin, però les coses totes tenen un preu i han de saber posar un preu a les coses. Si una persona se'n va fer feina, si tu, dient, nassis a l'escola i arribassis tard cada dia i no em fotessis ni brou i tu dormissis o llegissis el diari dins l'escola, què passaria? Però vosaltres teniu X hores de feina també, que l'heu de fer. I si no, no hi ha paga. Però així de clars, perquè tots tenim una responsabilitat. I dit-se-vos que un dels factors de risc més sèrio és la sobreprotecció. També, factor de risc molt sèrio és el passar olímpicament dels fills. Però el factor de protecció també. I tots a dins la vida, petits i grans, necessitem tenir un punt de referència. I per això m'ha agradat molt quan t'heu dit no digueu mentides als pares. Això és un punt de referència. Sèrio, que n'hem d'aprendre. En tot el que això suposa. Però això són factors de protecció, la coherència, però de risc, això altre, no? Això què vol dir? Sí, va, perfecte. Al món de l'any de decisió, en Joan i Antonio. Després diré una cosa perquè el títol que havia posat no hi havia res del títol. I això no pot ser. No, sí, no pot ser això, no. Dependència. Jo no intentaré cercar definicions de dependència perquè crec que no és per què, no és per què. Però tots sabem que a vegades hi ha dependències que són lògiques. Per exemple, tots els que som aquí depenem de l'aire que respirem. Si no, imagineu que no hi hagués aire. Aquí no hi seríem, no? No. Però quan d'independència no vos referim a això, sinó que tot d'una vaig posar en aquest. Mireu, hi ha certes coses físiques i no físiques que tenir dependència a elles fan molt de mal. I com bé sabreu, i no vull entrar ara en quines malediccions això pot suposar, però com bé sabreu, hi ha cert tipus de qüestions de drogues, però no només de drogues, hi ha altres tipus de dependències. Jo li deia en Guillem que ara estem preparant, per ventura d'aquí X mesos ho tindrem, un programa específic per dependències, addiccions a noves tecnologies. Nosaltres hem tingut una actitud en el projecte molt clara. Nosaltres vam començar en persones que bàsicament només tenien dependència a l'heroïna. Fa 25 o 6 anys venien només les persones el yonqui pur i dur, diríem, no? En aquest moment són prop de 30 programes distints
perquè per edats, per estructures personals, per qüestió d'un tipus de dependència o un altre, han hagut de crear programes distints i diversos. Molta d'estructura per aventures 24 hores, o bé només un dia, 2, 3 dies solament. Per tant, dependència a què? Això ho hem de tenir molt clar. Pot ser dependència en el que direm, també. Dependència a persones. Dependència, clar, també a substàncies. I també altres tipus de dependència, com pot ser el joc, com pot ser el sexe, etc. I per tant, o sigui, hem de saber diferenciar. Per tant, jo dic que una persona, com més lliure és, menys dependent és. I per ser lliure és important que sigui protagonista de lo que està fent, de lo que viu i de lo que diu. I per això és fonamental que hi hagi aquesta coherència entre el que pens, el que sent i el que dic. Si no hi ha aquesta coherència, algo falla. Sento una cosa però tenc que fer la cara d'una altra. Que això no vol dir en el manco que jo mai he de deixar dur dels sentiments. Això és una altra història. Jo per sentiments i per cansanci físic no havia de venir avui vespre aquí. I he vengut, perquè més enllà dels sentiments hi ha una dedició, una capacitat de dedició. Però és important donar-me en compte del sentiment que tenc. Perquè si no, me pot dur males passades i males jugades en tot el que això suposa. Per tant, és fonamental aquesta capacitat per poder decidir que hi hagi aquesta coherència personal i aquesta reflexió. I per això és tan important que com a parella se pugui parlar. I com a escola se pugui parlar. I com a amics se pugui parlar. Perquè a vegades poden dir una cosa i fer l'altra, totalment distinta. I necessitem la confrontació de dir Miquel, què passa? Miquel perquè és el nom que me'n record, no? El teu no me'n record perquè era un nom. Variviana. Has dit? Varinia. Varinia. Sí. No ho havia sentit mai. Varinia. Vale, perfecte. Però bueno, dic de Varinia, Miquel, bueno, és que sigui, no? És oriental. O qualsevol, en el meu ambient. És important dins la vida tenir aquesta... sabent que vol equivocar i no passa res. Sabent que a vegades poden tenir un tipus de sentiment de ràbia. Ahir de matí, per exemple, jo me vaig aturar a un bar, a una lota que jo estim molt, que fa feina aquí al bar. I també fa el programa, fa un programa d'hora baixa, que deia. I sé que va passar malament, no? Perquè ja està en fase bastant avançada, però l'han confrontada molt, ella se va empipar i se'n va anar. I després va tornar a anar, no? Però, i se'n va anar. Jo vaig aturar a ir al bar i, hola, què tal, com estàs, no sé què. Dic, men, què va passar? I bueno, és que me va fer ràbia, perquè me va dir pim-pam, pim-pena. Dic, està bé que reconeguis que ja va fer ràbia, però que et deixis dur de la ràbia ja és una altra història. Hi ha una gran diferència amb això. No ens estic. Per tant, val la pena que parlis d'aquesta ràbia, però que no et deixis dur d'ella. Que la treguis i que la treballis en tot el que això suposa, no? Per tant, capacitat de decisió i per tant, o sigui, una persona que és lliure, sens dubte, no serà dependent, no serà tonto. Però per altra part també voldria dir una altra cosa, i amb això per ventura que faré, si vol fer per on ho faré. És fonamental que
perquè això s'adoni a poc a dins la vida, jo vagi a ser protagonista de les meves decisions. Les cuidi, les mimi, les reflexioni i les faci. Ser dependent és totalment distint que ser protagonista. Per això m'ha agradat tant l'estudi que heu fet, perquè els protagonistes no han estat els professors, els pares, sinó bàsicament vosaltres. I quan s'és protagonista, ja m'he dit un moment donat com a factor de protecció, van siguent més persones. Clar que ser protagonista a vegades te suposa clotellades. Perquè al moment donat, uns o els altres, companys vostres o pares vostres o mestres, vos agrada més tenir gent tonteta que faci el que nosaltres deim. Però això és equivocat, totalment equivocat. Per dir, companys vostres, de la vostra edat, o l'escola, no? O sigui, a un crític te toquen nassos, no és vera? Però és fonamental que una persona aprengui la crítica, en tot el que això suposa. Per tant, si treballem el protagonisme d'ells per al nostre, això diré una altra cosa. I és que a vegades jo me topo amb molt de pares i mares que farien el que fos com tal que el fill o la filla fes allò o l'altre. Totalment equivocat. El pare i la mare ha de fer el que pot fer i el fill el que pot fer. No tenim per què entrar a dins d'això d'un i de l'altre. I pal de fills, quan en aquest moment cada vegada més en el projecte, especialment segons quin tipus de programa, tenim pares que el seguiment, el suport, les fan els fills. Per tant, pareix que ha canviat l'assumpte a vegades, no? Però també és una realitat. Però és igual, tant una cosa com l'altra. Però sí el que vull dir és que no podem invadir el lloc de l'altre. Si Messi volgués fer de Víctor Valdés, no em fotuda. Messi ha de fer el que ha de fer. Víctor Valdés ha de tocar a ser possible totes les pilotes. Però crec que m'expliqui, no? Hem de fer cadascú el que està en el nostre rol, en el nostre paper. Ja va. Petició. Escoltau, perfecte, ara és el nostre torn. No, era si que el pugui demanar ja paraula. Ara ve el nostre torn. Em dic que hem de participar tots. Ens hem dit, el Luna ha participat, el Tomeu, el Raval. Jo m'ha aixecat molt una cosa que volia dir d'ahir. Ben, digues. Els que pensaran, els que puguin dir, ja m'ho ve igual del que pensi, del que puguin dir d'allò. Padre meu. Estem molt clar. Però és una cosa que hem de treballar, no? Perquè normalment dins el món, però dins un poble, això mos pesa. Mos sol pesa. Sí, molt. I perquè cadascú de nosaltres tenim el nostre coret i volem que parlin bé de nosaltres. A mi m'agrada que parlin bé de jo, i vosaltres no m'agrada. Claro, Mira, jo, per donar gràcies, molt el que ha passat, suposo que tots, quan vaig tenir el problema, jo anava a pescar en el cap baix, amb pagaïda més no cosa. Fins que una persona que la tenc aquí me va dir, no, cap ben alt i a tirar endavant. I el que pensi la gent, que pensen el que vulguin. I estic aquí per intentar ajudar tots els que pugui. No he pogut salvar el meu fill. Mala tarda. A tirar endavant i procurar a veure si puc pujar qualque més. La gent, pensa el que vulgui. mira, tots sabem, en tot el dolor del món, no? Però tots sabem
lo cruels que a vegades som. Lo cruels que som. Lo incomprensius que som. Però això és una cosa. Cruels són nosaltres, cruels són els nens. Quan de casos. Ara no entraré en cap cas perquè m'estic més que no. Però el que és clar és que cadascú de nosaltres tenim dret a anar ensocat ben a l'aire. Tenim dret. Jo sempre penso, moltes vegades, especialment quan s'ha mort qualcú, penso en aquella dita africana que diu, aixeca el cap, mira al costat i enfront, que té molt de significats. Si hem d'anar una temporada amb el cap baix, un poc cop piu, no passa res, però treballem això. Però de persona a persona va ser-ho. Home a home va ser-ho, en tot el que això suposa. No jutjar ningú, però val la pena aprendre això. I que si podem fer qualque cosa per un altre, val la pena fer comprensió, ajuda i donar la mà. Això és el millor que podem fer, sempre. I d'això estirem contents. D'haver estat ni canyit, ja sabeu el que significa. Mira, sí i molt. Te dol sempre molt que una persona vengui i estigui 2, 3, 4, 6 mesos en el projecte i digui jo ja estic bé i se'n vagi, quan saps que aquesta persona el que convé és començar i acabar. Jo a vegades, quan una persona, posaré casos, no? Quan una persona ha estat 20 anys a dins la droga, mig any, què és? Quan una persona ha estat 25 anys, per exemple, ara penso en un cas d'una persona que jo estic molt i que està a Sant Sitjó de la comunitat, 25 anys a dins la presó, canviar xip, te dic casos extrems, no? Canviar xip no se fa en un any. No és només drogar-se o no. Són els hàbits de vida. Tenir hàbits de vida saludables és fonamental i n'hem d'aprendre. Tenir algun valor, quan la mentida ha estat per sobreviure a segons quins llocs, ha estat el valor més gran. Aprendre que pots ser tu i pots ser sincer, són molt de cop de lliure que són necessaris. I per tant, el nostre dolor gran és quan una persona ve i a més que te sent tremendament impotent i diu, jo ja estic bé. I és vera que està bé, momentàniament. Però nosaltres estem convençuts que de la droga de dependència, de la droga d'addicció, l'important mai és la droga. Relativament és fàcil deixar de drogar-se momentàniament. Lo difícil és viure amb uns altres valors, que no faci falta l'altre. I per tant, o sigui, quan nosaltres dèiem, la droga només és el símptoma d'un malestar profund. I la rehabilitació és arribar a això profund. L'altre és relativament fàcil. Lo serio és lo altre. I per tant, sí que puc dir una cosa, ja que ha fet aquesta pregunta i tenim datos. Nosaltres una de les coses que feim és constantment investigar a damunt nosaltres mateixos i damunt d'altres històries. La gent que comença i acaba, entre el 92 i el 94% pus mai se dona drogar. És moltíssim. El nostre repte sèrio és quan un comença i a la meitat se'n va. És el nostre repte de fidelització. En tot el que això suposa. Però bueno, sabem que és la nostra lluita, el nostre esforç, sabem que una persona, inclús, estic d'acord amb vosaltres, a vegades
les famílies, mira que una persona quan està ficada dins la droga és tremendament mentidera, però bastantes vegades vos topam que la família és més. Per què? Perquè l'home o la dona diu, si dius això, clar, nosaltres tenim comunicacions, o sigui, està molt pensat, o sigui, moltes coses, no? I a vegades diu, si dius això, jo m'aniré. Aquesta manipulació, com tal que no se'n vagi, el pare o la mare diu mentides. I per ventura descant un mes, el fill o la filla diu això, i en anant el pare, man, què passa aquí? La vida és així. És una realitat, és la realitat. Per tant, jo estic convençut que tota persona, ja vaig dir quan parlava del meu pare jove d'aquests 2 dies que he viscut així, tota persona, una passa positiva sempre la pot fer. Per ventura no s'irà a votar damunt la taula, però a la cadira per ventura sí. I hem de saber i hem d'aprendre, que això no és fàcil, és com empenya perquè aquesta persona faci aquesta passa de protagonisme. Perquè si fa una passa de protagonisme ja és positiu. I no, moltes gràcies. Són puntuals en acabar i per tant si hi ha alguna intervenció més, alguna pregunta, si encara és el moment, si no arriben a quedar. Alguna qüestió, pregunta? Sí. M'agradaria fer una reflexió i si fa falta, si no vol contestar, perquè heu parlat de valors i també hem parlat de la societat en general. I jo m'agradaria saber com hem d'actuar, perquè jo crec que la societat actual està molt baixa en quant a valors. És a dir, és una crisi econòmica, però també una crisi molt forta de valors. M'agradaria saber com haurien d'actuar la societat en general davant un cas de drogodicció. En el vídeo que han passat els delots hem vist que sempre xerram d'allunyem-nos de la persona que sigui drogodita o que tingui problemes de drogues, inclús la gent adulta psiquístic, que jo no soc pare, però segurament si ho fos, en el meu fill l'aconselleria, li diria no t'acostis en aquest, perquè aquest fuma, o aquest beu, o aquesta persona és drogodicta. Això jo crec que el que fa és empitjorar molt el problema, perquè la societat automàticament està rebutjant i després arriba un punt que ja només queden llocs com es projecta. M'agradaria que mos donessis 4 consells. Respecte a això direm 2 coses, crec, molt senzilles i molt clares. Una, crec que a una persona que està en addicció ha de rebre, val la pena que rebi 2 missatges. Un, és ajudar-li a donar-se en compte d'allò. Ara me refereix que en el carrer i després me refereix a família. Que se'n doni compte si vol. En el missatge molt clar. Mira, si tu vols afrontar aquest problema, jo estic dispost a ajudar-te. Però si no, no comptis amb mi. És dur de dir això, perquè quan tu n'estàs ficat a dins la merda, l'únic que vol comptar en tu és perquè li donis. Jo a vegades he dit qualque expressió un poc forta, no sé, la tenc que dir en públic o no, però la diré, és igual, no? Aquí no me sento en públic. O sigui, m'he sentit molt bé amb vosaltres per moltes raons. Quan una persona amb problemes d'addicció troba gent tonta que li ajuda a continuar seguint addicte, mai se voldrà posar bé. És fort el que dic, però n'estic convençut, no? Ara bé, que el missatge el rebi molt bé, dic, jo ara me'n record
que en el començament, fa 25 anys, jo estava demanant, per exemple, a la gent que venia i a la gent que sortia ja en reinserció, que havia acabat, per què vares continuar, sabent que el projecte no és fàcil. I era una persona, aquesta persona dura, perquè havia estat a dins presons no espanyoles, tipus Marroc, etc. I deixant de cuentos, com a dona, no és fàcil ser com quinyons, no? I me va dir això. Mira, Tomeu, jo quan vaig venir, te vaig mirar en els ulls i em vaig donar compte de dues coses. Una, que no me jutjaves. No som qui jo per jutjar ningú. Tingui la història que tingui. No som qui. Això primer. I l'altre, perquè clar, això va entrevear molt, perquè sense voler, vulgui o no vulguis, jutges. Sense voler, jutjant. I això, a nivell d'equip, això ho treballant sempre molt. I la segona, jo li dic un menys me dirà, un menys que prendré, no? Quan te vaig mirar en els ulls, em vaig donar compte que no em tenies por. No me tenies por. I era una persona ja grandeta, tenia el seu historial. I segueix estant superbé després de 25 anys, aquesta persona ja, bueno, tot és català. Què vull dir amb això? Que la persona amb problemes d'addicció se'n doni compte que tu no jutges, però que els fets que fa tu no estàs d'acord. I no estàs d'acord. Per tant, no estàs d'acord. I per tant, en el missatge, dic, mira, quan jo estic dispost a ajudar-te, però a la meva manera, no la teva. Perquè a vegades quan una persona ve, és curiós, a vegades hi ha persones que fan el seu diagnòstic, van de fer així, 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 així. Dic, jo quan vaig al metge me solen fer anàlisis. O sigui, i me fan el diagnòstic, no? I me poden proposar de com ve això, de com ve això altre. I per altra part, per tant, no judici i estar a prop si val. L'altra part, la família. La família, a vegades, per motiu que sigui, jo tampoc no vull jutjar ni molt manco perquè sé el sofriment tremendo d'una família que a poc se'n dona compte que té aquest problema i que sofreix el que tu has dit d'empagueïment en el cap per avall, perquè jo me'n recordo, una de les primeres persones que va venir me va dir, era de Palma, me va dir, mira Tomeu, jo ha arribat un moment que no vaig a la peluqueria. Per què? Perquè parlen, estos hijos de puta i no sé què, me han robado, estos drogaditos i tal. Dic, deuen parlar del meu fill. I va arribar un moment una dona que no va anar a la peluqueria. Per això. Per tant, el sofriment l'entenc molt per moltes raons. Per moltes. Però al mateix temps, la família ha de poder dir amb molta claredat, jo t'ajudo si tu t'ajudes. Però si no, no comptis per seguir visquent així. He dit un moment donat que les coses se guanyen, perquè les coses tenen un valor. I és vera que vivim dins una societat en què pareix que res té valor, dic, ara no entra en valor de societat, però en lo concret que has demanat, sí. I val la pena que la família, que ell tingui molt clar que en son pare i en sa mare no pot jugar. Sí. Això, per cert, me van aconsellar que el tragués en el fort. Arribar un moment així és difícil. És molt difícil. Jo no vaig ser capaç, però me van aconsellar. És possible. Ara et sona, no? A l'escola estan així. Sí.
a dir una cosa, estic supercontent de que ara vaig recorreguent, però de nom, més de dos o de dues, no me'n record, perdoneu-me, no? Però m'he trobat molt bé i moltes de gràcies.